benvinguts als còmics del Senyor Dolent. Avui us parlaré de 3 còmics, començaria que més o menys tenen alguna relació els uns amb els altres, ho anirem veient. Primer, aquest, El arte de volar. És possible que l'hagueu vist i que aquesta portada no us soni. Primer es va editar així, després es va publicar en l'edició que segurament tots reconeixereu més. L'arte de volar és un còmic d'Antonio Altarriba i Quim. Antonio Altarriba és el guionista i explica que un dia del 2001 el seu pare, que estava en una residència, va sortir de la infermeria, es va vestir, no es va posar les sabates perquè no li arribaven els ronyons per posar-se les sabates, va pujar per les escales, va arribar fins a la 4ª planta, que era la planta de dalt de tot, va buscar una finestra, va agafar una cadira, es va enfilar a la cadira, va sortir per la finestra, va deixar les sabatilles i va volar. I es va llançar. I Antonio Altarriba explica que el seu pare va trigar 90 anys en caure de la 4ª planta. 90 anys són els anys que tenia. I aleshores, amb aquesta anècdota dura, perquè no deixa de ser el seu pare, que s'ha matat, va explicant, va recordant la seva vida, la vida del seu pare. És una vida de pobresa, rural, república, guerra civil, exili, postguerra, etc., un matrimoni, una vida molt fotuda, molt de perdedors i memòria històrica, però vaja, una mica depriment, tot i així molt ben fet i molt ben portat. És una aventura, és una petita novel·la, la vida d'aquest personatge, també amb algunes de les coses que van passar al principi de la primera postguerra, doncs quan hi havia diferents bàndols que volien fer tornar el rei o canviar el sistema dictatorial. La dictadura va tenir diferents formes durant tot el temps que va estar i tot això es veu en el llibre i també es veu la figura de, com que és sobre el pare, també apareix la figura de la mare. Una mare a la que tota aquesta propaganda institucional catòlica la va marcar moltíssim també. I bé, és una història una mica fumuda, però molt interessant. El dibuixant és Quim. Quim a gairebé tothom li sona com ser el dibuixant de Martínez el Fatxa a les pàgines del Jueves. Ha fet més coses, evidentment, és un autor amb molta trajectòria, però la cosa per la que molta gent el recordarà, potser a pas seu, serà per ser el dibuixant de Quim. És un dibuixant amb una capacitat increïble, amb una capacitat per la caricatura, per la narració i per als ambients molt bona. I parlant de Martínez el Fatxa, Quim comentava que era un personatge que es van inventar al Jueves i que ningú el volia dibuixar. I es veu que, no sé si va treure la palleta més curta o a pares i nones o alguna cosa, va perdre, li va tocar i des del principi se n'encarrega ell. És un detall. He dit que parlaré de còmics que van encadenats una mica. Per què? Doncs perquè amb El arte de volar va tenir molt d'èxit, va recollir premis, etc. I Altarriba i Quim, sobretot Altarriba com a guionista, va fer xerrades, conferències, etc., explicant el tema. I algú li deia que fa falta la història de la teva mare. I ell deia que considerava que no, però li van dir, i un dia hi va començar a donar-hi voltes. I va començar a donar-hi voltes i va veure que potser sí que hi havia una història allà. La història, en aquest cas, comença quan la mare, també a la residència, és el que té els pares grans, va allà a veure-la, veu que té tots els catèters en un sol braç i que té el braç, evidentment, fet una coca, i li diu a la infermera, però per què no li posen la via a l'altre braç? I la infermera li diu, l'altre braç no el pot estirar. I li diu, com que no el pot estirar? No pot estirar-lo mai, no ho sabien. En aquell moment, quan passa això, el seu pare encara estava viu, li pregunta, son pare tampoc no tenia ni idea, però efectivament la seva mare no podia moure el braç esquerre, o gairebé no el podia moure, el tenia plegat en una postura estranya. I aleshores, què li va passar, per què tenia això, però tot i així també ens explica la seva història, que torna a ser una història de lluita, de pobresa, un àmbit rural,
on la guerra va passar per sobre com una piconadora i deixant només que destrucció i tristesa i fam al seu pas. I veiem una història que és al revés de la del seu pare, sempre en el mateix bàndol perdedor de la guerra, això no canvia, però una història d'una lluita potser menys heroica. No van anar al front, evidentment, les dones en aquella època, amb algunes excepcions, no anaven al front, però també lluitaven en una guerra. I aquest còmic, El ala rota, fent referència al braç, és una mica la història de totes aquelles dones que no van anar a la guerra, que no van anar al front, però que van patir la guerra, van patir tenir família al front, etc., perdre gent, etc., i que, sense poder-hi participar, van patir les conseqüències en una postguerra que també va ser tristíssima, duríssima, i en el cas espanyol també molt, molt nacionalcatòlica. I això, si llegiu els còmics, veureu que té una importància bastant capital en el que era el matrimoni que van formar ells dos. No explico res més per no revelar absolutament tot l'argument. I he dit que serien 3, i només en portem, de moment, 2. Aquests 2, per cert, l'editorial Norma els publica en un pack bastant xulo, és un regalo per si teniu algú que li agraden els còmics i no sabeu què regalar-li. Doncs he dit 3, i aquí només n'hi ha 2, perquè faltava aquest. King, a Nieve en los bolsillos, Alemanya, 1963, aquí es deslliga del dibuixant Antonio Altarriba, perquè al cap i a la fi ha estat explicant la història dels seus pares, i aquí Kim ens explica la seva història, una mica. Què va fer Kim el 1963? Doncs, com el personatge de la portada, va agafar la seva motxilla, va fer autostop i es va plantar a Alemanya. Ell anava allà com a aventura. Havia acabat ara els estudis, li tocaria d'aquí no gaire fer la mili, i era la seva aventura. Se'n va anar cap allà. Va ser tan passarell que quan va arribar a la frontera, en aquella època, 63, hi havia fronteres, evidentment, se'l van mirar i li van posar al passaport el visat de turista. Amb el visat de turista no et donaven feina. Aleshores ell es va trobar que havia arribat a un país on no podia treballar. 1963. Unió Europea, totes aquestes coses van venir després. Però bé, igualment, allà cau en gràcia a l'home que porta l'alberg on estan la majoria de treballadors estrangers, espanyols sobretot, i el deixen estar-se allà i quan troba alguna feineta o alguna cosa, doncs s'ho paga i va fent. Aleshores, tenim la història de Kim allà i sobretot la història de la gent que coneix. La gent que coneix hi ha diverses tipologies. N'hi ha els que fugen d'alguna cosa, pot ser la família, pot ser la policia, pot ser el servei militar. En aquell moment encara hi havia servei militar, crec que era al Sàhara, que hi havia conflicte i hi havia gent que havia anat allà i el primer permís que van tornar a la península ja no hi van tornar a posar-hi els peus, però sobretot el gran gruix de gent que es troba és gent del que fuig és de la misèria. Gent molt pobra, que l'únic que tenen és la seva força de treball, les seves mans, amb un coneixement de l'alemany molt rudimentari, que potser tampoc els feia falta per la feina que feien, i que anaven allà a treballar. A treballar, a viure en albergs sense gaires luxes i a enviar tot el diner possible cap a casa, cap a Espanya en aquell cas. Clar, durant els anys 50 i 60, Alemanya va rebre molta immigració, necessitava molta mà d'obra i un dels països que li va enviar molta mà d'obra que aquí no tenien feina, o tenien feines precàries o miserables, va ser Espanya, que va enviar molta gent. I veiem tota aquesta història de gent. És el contrast entre Kim, que està allà vivint la seva aventura juvenil, i molta gent que estan allà o escapant de coses o fugint de la misèria. És una història que dura el temps que va estar allà, uns quants mesos, fins que li diuen a casa que em sembla que ja li ha arribat la carta per anar a complir amb el servei militar i aleshores ell baixa cap allà i es queda aquí. Arrel de fer tant el arte de volar com l'ala rota i veure que
que hi havia un mercat, però que sobretot que hi havia un interès per aquestes històries més personals i més properes, doncs King va decidir fer aquest cop la seva, Nieve en los bolsillos. I aquesta seria els còmics dels que us vull parlar avui. Molt recomanables tots. Aquests dos els podeu trobar en un paquet. Aquest es ven individualment, no té res a veure, és una altra història, però molt recomanables de dos artistes molt destacables del nostre còmic i que normalment publiquen a França, però que estaria bé que els hi donéssim recolzament. I això seria tot per aquest mes. Salut i còmics. Ens veiem!